La primera mesura que hem pres, en primer lloc, és fer el pacte de govern, la primera cosa. Tenim un ple ja immediatament la setmana, no sé si finals d'aquesta setmana o principis de la vinent, en la qual es donarà a conèixer el cartapàs municipal, que se'n diu, que és la distribució de regidories i d'àrees de govern, etc., per part de tots els regidors i regidores que formaran part del grup de govern, i alguns temes importants en aquest ple municipal. Jo sobretot en destacaria un, que és l'aprovació, bé, el vistiplau, perquè les aprova la Generalitat, però el vistiplau de les normes reguladores per al sorteig dels pisos de protecció oficial de lloguer amb opció a compra. Aquest és un projecte, aquesta és una cosa important. Mireu, l'any 2008 nosaltres tenim, com sabeu, a Can Morral uns 300 pisos de protecció oficial. 179 són d'Incasòl, construïts, gestionats a través de Dixa, sobre terreny d'Incasòl, 179. D'aquests 179, 60 eren de lloguer, que ja estan adjudicats i que ja ara tenen adjudicatari, majoritàriament. I la resta de pisos, que en són molts, una part van poder ser adjudicats a compradors perquè eren de compra, però els altres, la crisi econòmica ens ha matxacat absolutament, els bancs no han donat finançament a les persones adjudicatàries i es requeria que immediatament aquests pisos de compra-venda passessin a ser de lloguer, perquè és el que ara els nostres ciutadans, els nostres veïns poden accedir. Lloguers, a més, que estan entre els 230 i els 320 euros aproximadament, per tant, lloguers més que assequibles. Perquè això fos possible, calia que la Generalitat fes un canvi de qualificació. Els pisos eren de compra, calia que passessin a ser pisos de lloguer amb opció a compra. Això suposa unes tramitacions llargues. Ja han arribat aquestes tramitacions i no només això, sinó que també ens ha arribat des de la Generalitat la proposta de normes reguladores del que serà el sorteig i l'adjudicació d'aquests pisos. Molt esperats, perquè arribaran en un moment de necessitat extrema, d'impossibilitat d'adjudicar-los per la via de la compra-venda, perquè els bancs aquí sí que han tancat l'aixeta i, en canvi, molt seductors dintre del món en el que ens trobem, perquè el lloguer és més que assequible. Per tant, aquesta jo diria que és una de les primeres decisions importants, donar el vistiplau a aquestes normes, obrir un procés de negociació sobre aquestes normes amb la Generalitat i immediatament poder-li donar aprovació en el ple corresponent. A partir d'aquí, doncs bé, atès que els tres grans pilars eren una mica els que t'he dit, en promoció econòmica, en acció social i amb Abrera, el que és Abrera com a concepte, tot el que s'engloba amb decisions que tinguin a veure amb Abrera, doncs jo penso que en promoció econòmica tenim un pla d'ocupació en marxa, des del primer dia de legislatura, que jo penso que ha de donar bons fruits. Tot el que té a veure amb promoció econòmica ha tingut un valor específic importantíssim i allà ja han començat a prendre decisions per tal d'ajudar a la nostra gent a trobar feina. Penso que és la clau de volta del govern municipal, aquesta sensibilitat per als temes relacionats amb l'ocupació. Ara és un pont, però s'ha d'entendre que hi ha d'haver una continuïtat fins a Terrassa, si no aquest pont no té massa sentit. Val a dir que per als veïns i veïnes de la zona de Vilalba, és a dir, de Sant Miquel, de Can Vilalba, de Can Torres, de Santa Maria i fins i tot de les Carpes, tot i que les Carpes utilitzen el pont de l'autovia, doncs aquest pont s'ha convertit en un pont de comunicació directa amb Abrera, que només utilitzen ells i alguna gent d'Olesa, perquè aquest serà un pont molt transitat, efectivament, però serà transitat quan estigui connectat amb Terrassa. Ara mateix, a l'entremig del que està construït, que és la part d'Abrera i la part fins a Terrassa, que si us en recordeu va venir el ministre Blanco a inaugurar-ho fa just un any, doncs ha quedat una part intermitja, no comunicada i no connectada, que bé, doncs està allà i que les últimes informacions és que es preveu que es pugui construir el més aviat possible, però és que l'obra, segons tenim entès, l'obra per poder fer aquest túnel no és fàcil, requereix tuneladora i podria estar-se 2 anys des que s'inicia l'obra. Per tant, continuarem tenint pont durant una temporada i els veïns de Can Vilalba i sobretot
Sant Miquel, que me l'he deixat abans, de Sant Miquel, doncs seran segur els que més utilitzaran aquest pont, mentrestant com a via de comunicació amb Abrera. A nosaltres aquest pont és el pont del quart cinturó, per nosaltres el que necessitem és un altre pont. Quan aquest pont realment faci el servei que ha de fer, que és pont d'una autovia, de la B40, doncs el que Abrera necessita és un pont de comunicació particular, propi, intern, que sigui un carrer del poble que s'allarga, que tingui voreres, carril bici, que sigui una cosa urbana, que sigui un pont de comunicació amable amb el territori, amb l'espai. I aquest doncs, és el que realment volem i el que realment necessitem, i el que realment necessitem, però de veritat, perquè és que si no tenim un 20% de la nostra població que viu incomunicada amb Abrera, com aquell qui diu, o desconnectada d'Abrera, no? Que fa una part de la seva vida a Olesa o que agafa l'autovia i se'n va a Martorell, però que en canvi no té la connexió que requereix amb el nostre poble, amb Abrera, amb el nucli urbà. Està clar que necessitem aquest pont, i no és el pont de la B40, sinó que ha de ser un pont, això, amable, atractiu, un carrer del poble que s'allarga, un viaducte, doncs que sigui una cosa molt propera als veïns d'Abrera. Jo no parlaria de contrapartida, en tot cas aquest pont el necessitem, i aquest pont és un pont volgut per tothom, pels veïns d'aquella zona i per tots els grups polítics d'aquest Ajuntament. És un pont necessari, altament reclamat, i cal que la Generalitat inverteixi. I és un compromís de la Generalitat, i per tant, com a compromís de la Generalitat que és, exigirem el seu compliment. Durant aquest mandat amb la Generalitat ens reunirem i pressionarem amb tantíssims temes que depenen d'ells, relacionats amb la salut, relacionats amb el territori, relacionats amb les infraestructures, relacionats amb l'ensenyament. Ja ens estem reunint amb la Generalitat. Això de reunir-se amb la Generalitat és el dia a dia, i més en un context de necessària reclamació de compromisos com la que ens trobem, atès la dificultat econòmica i d'inversions que reconeixem que té la Generalitat en el moment en el que ens trobem. Home, jo penso que el creixement sostingut... No estic d'acord amb que s'ha crescut molt, O sigui, s'ha crescut sí, però d'una manera bastant sostinguda. Hi va haver un creixement important als anys 70 i 80, però jo crec que en aquests últims anys estem en una situació de bastant sosteniment. No s'ha produït a Abrera, com en altres municipis, per exemple, creixements urbanístics de zones urbanes grandioses aprofitant la bombolla immobiliària. Per exemple, a Abrera no ha succeït, sí, però en els polígons estaven planificats ja des dels anys 70. O sigui, en realitat una mica el que hem anat fent ha sigut anar cobrint buits. Encara en tenim de buits per omplir, però anar omplint buits sense proposar-nos fites de creixements d'aquells que són insostenibles, que després costa molt de poder-los arrelar, en els quals és molt complicat poder tenir equipaments suficients per poder garantir totes les necessitats. Això no ho hem tingut. I això ens ha permès, com que jo penso que hem estat sostinguts en el creixement, de créixer s'ha de créixer una mica sempre, perquè si no et pot passar que els teus fills no puguin viure al teu poble, sinó que se n'hagin d'anar a viure fora perquè no tens habitatge per ells. Per tant, créixer s'ha d'anar creixent sempre una mica, però de manera sostinguda, amb els equipaments ben dimensionats, amb els serveis sanitaris adequats, amb les escoles necessàries, amb els equipaments esportius també adequats a les necessitats mica en mica. I aquest creixement sostingut, que és el que hem practicat i el que tant el procés de participació del Pla Estratègic d'Abrera, com també el procés participatiu per a l'elaboració de l'avanç de la revisió del Pla General, doncs l'assumeixen com a tal i a més el volen cap a un futur. És a dir, Abrera cap a un futur no preveu grans creixements, sinó continuar en aquesta línia de sosteniment una mica general. I com es veu això? Home, doncs és veritat que Abrera ja té una dimensió en la qual ja no ens coneixem tots, com ens coneixíem fa uns anys, en la que cada vegada som més, però jo penso que ha fet que al no créixer de cop, doncs continuem tenint aquella sensació de poble que tenim i que volem continuar tenint durant molts anys, i penso que és positiva. Jo faig una valoració positiva. Tenim espais verds, tenim zones d'esbarjo, tenim equipaments encara ben dimensionats. Crec que tenim un cert equilibri. Tenim un equilibri
amb el que és zona urbana i amb el que tu dius que és el tema d'espai urbanístic també, però que està planificat des de fa molts anys. Bé, penso que s'ha fet una bona tasca de planificació, que s'ha planificat bé el poble i això fa que avui podem tenir un poble certament equilibrat, diria jo. Molt bé.